Vacuneu-vos contra la grip. Us podeu vacunar al vostre centre de salut. Vacuneu-vos contra la grip si teniu 60 anys o més. Esteu embarassada. Teniu malalties cròniques que la grip pot agreujar. Cuideu o esteu en contacte amb persones grans o malalts crònics. Teniu obesitat mòrbida. Sou professionals de la salut. Esteu en centres per a la gent gran o altres institucions tancades. Com cada any a la tardor, vacuneu-vos contra la grip. El Centre d'Assistència Primària de Puig-reig ja ha començat la campanya de vacunació. Us comuniquem que ja ha començat a apuntar per la vacunació de la grip, que començarà el 19 d'octubre fins al 19 de novembre de 2015. Apunteu-vos. Podeu trucar al telèfon 93 829 05 42. És un missatge del Centre d'Assistència Primària de Puig-reig que us comunica que ja ha començat la campanya de vacunació de la grip. 061. CatSalut respon. Canalsalut.gencat.cat. Agència de Salut Pública de Catalunya. Generalitat de Catalunya.